Amb 18 anys jo em presento a l'Institut del Teatre, una mica per accident, perquè jo vaig començar a imitar els professors amb 8 anys. Jo ja era el típic nen pallasso de petit que imitava els profes i que per aclamació popular els nens em deien imita els profes i al final els profes van acabar cedint i jo cada final de curs feia un show imitant els profes. Fins que un profe amb 15 anys em va dir tu t'has de dedicar a això. Llavors em va dir jo tinc un amic que té un bar i faràs un show còmic. I jo, vale. I amb 15 anys jo vaig debutar amb un bar al carrer Ibau que es deia Carcoma, ja no existeix, evidentment. Jo tinc 40 anys. El bar Carcoma. I un dissabte a la nit, a les 11 de la nit, de sobte un home em presenta i em diu bueno, i ara un fuerte aplauso para Bruno. Llavors tot el bar calla, perquè era un bar musical que cantaven guitarristes, i jo em poso a tremolar, amb 15 anys, m'havia preparat un show còmic una mica surrealista, no? Imitava un argentí, imitava el rei, imitava personatges raros, reals o no, i al cap de 5 minuts ningú havia rigut. Estava tothom, com vosaltres, ara, fins fa un moment, tothom així, rotllo. Qui és aquest mocós? I de sobte vaig començar a explicar xistes de l'Eugenio. Jo era molt fan de l'Eugenio, m'encantava aquesta capacitat de l'Eugenio d'estar sèrio i amb una cara d'enterramorts i plorava, em sabia els cassets de memòria. I llavors allò em va com ajudar i la gent va començar a riure i vaig com treure el cap, no? I vaig respirar. Aquell va ser el meu debut. I llavors, a poc vaig anar fent comèdia, ja et dic, amb 17, 18, ja vaig presentar-me a l'Institut del Teatre, entro i allà comença la meva carrera com a actor. Perquè aquesta primera presa de contacte amb el públic va ser remunerada? Sí, em van pagar 2.000 pessetes. I el fort és que aquest professor d'amagades em pagava 1.000. Li donava el del bar 1.000 perquè em donés 1.000, perquè fossin 2.000 almenys. Perquè el del bar em donava 1.000. 6 euros, estem parlant. Ja sé que tots esteu pensant 1.000 pessetes, 1.000 euros, no? No, 6 euros de l'any 95.